Ja està aquí el bar, amics. Hem anat del Barça del tiki-taka al Barça del tiki-taki. La situació és delicada, és molt complicada. Venim d'una derrota que va fer molt de mal contra el Bayern, 0-3 al Camp Nou, després amb el Granada, aviam, un empat, però podia haver estat una derrota. Ara tothom es pregunta, ha de continuar Ronald Koeman? L'han de destituir? Qui ha de ser el substitut de Koeman a la banqueta del Barça? Bé, d'això en parlem avui al bar del Què t'hi jugues, ja ho sabeu, la tertúlia que fem els del Què t'hi jugues per YouTube i a la ràdio ens podeu seguir de dilluns a divendres a partir de les 12 a Ser Catalunya amb el Sique Rodríguez i el Lluís Flaquer. Avui al bar del Què t'hi jugues amb el Juan de la Boque, amb el Quim Molins, amb el Javito, madridista, també en parlarem del Madrid perquè déu-n'hi-do l'escàndol arbitral de l'altre dia a Mestalla i amb el Gonzalo Álvarez, periodista perico de la grada, company del nostre amic Francesc Via. Sí, home, clar. Però veig la gent molt trista, Calma, arriba papà, tranquil·litat. Poseu-vos tranquils, que no esteu tan malament, home. Gonzalo, tú tenías ganas de ver hoy al tío Faja, ¿no? Sí, no ha venido, ¿se ha cagado o qué ha pasado? Sí. ¿Dónde está el tío Faja? Lo estoy esperando. Le enviem una salutació al tío Faja perquè... Tío Faja! No, amb el temporal ha tingut un ensurt important. T'estic esperant aquí. Vine, perquè parles molt de l'espanyol, t'agrada parlar molt de l'espanyol, però quan tinguis un perico de veritat aquí a la cara, a veure si m'ho dius. En els propers dies torna el tío Faja i recordeu que divendres hi ha taverna mediàtica i vindrà l'Òscar León, que va fer aquell article parlant de la mortadela con olives, amb la que va comparar el tío Faja a l'Espanyol. Això divendres a la taverna del Què t'hi jugues, Ser Catalunya. Però va, anem al tema en qüestió. Quim Molins, ara anem amb vosaltres, amb el Juan, que ja sabeu que és bastant crític. I ens falta una cadira, per cert. Bastant. De seguida tenim una sorpresa avui al bar del Què t'hi jugues. Però, Quim, tu, tot i la situació complicada del Barça, continues sent positiu? Clar que sí. Jo sempre sóc positiu en aquests moments, que és quan més s'ha de recolzar l'equip i no començar a fotre pals a les rodes. Hi ha altres que estan a 3 punts i que van traient el pic per aquí, però estan allà baix. Jo de vegades faig com va dir el Vince Shankly, que va dir, escolta, tu quan una tarda no sé què faig, agafo la classificació i miro a baix a veure què fa l'Everton, doncs jo faig a veure què fa l'Espanyol. I ara he mirat i porta 3 punts i està a un punt o així de la zona de baixar. Per tant, entenc, Quim, que tu no destituiries a Koeman. No, perquè no serveix de res. Quan amb Rijkaard la cosa pintava amb bastos, se'l va mantenir. Van entrar uns jugadors, com va ser el Davids, i va canviar com de la nit al dia. Només amb un canvi. Aquí estem esperant que entrin 2 canvis. Han d'entrar l'Ansu i ha d'entrar el Dembélé. El que al mig del camp fa una mica de iu-iu. Però, hòstia, hem de ser positius. I un cop va haver-hi el canvi aquest amb Rijkaard, van venir les 2 lligues i la Champions. Amb aquell fitxatge d'Edgar Davids, que va arribar i el Barça va estar fins i tot a punt de guanyar la Lliga. Per tant, entenc, Quim, que tu creus que aquesta temporada, quan es recuperi Ansu Fati, quan arribi Dembélé, amb el Kun Agüero, amb Pedri, tu creus que el Barça té marge de millora, no? Joder, a l'últim partit, el dia del Granada, bé que hi va haver-hi coses positives. Es va atacar, es va córrer, va haver-hi ocasions. Però quin partit vas veure, tu? Però quin partit vas veure, tu? Si vau fer el ridícul. Que contra el Granada estàveu jugant amb Piqué de davanter, rematant les pelotes, però que feu el ridícul, que la sensació és d'autodestrucció. Si remates amb Piqué, perquè remates amb Piqué. Si no remata ningú, perquè no remata ningú. Com heu acabat? Demanant que el Piqué estigui de davanter. Com heu acabat, mare meva, de ma vida? I doneu lliçons a l'Espanyol. Es va treure el punt que necessitava. Tenim més diners i millor camp que vosaltres. Ara, si vols, mira cap a baix la classificació, però millor camp... Teniu un camp que no serveix per res, que té forats per tot. Com el vostre, que està trencat per tots jocs. Un moment, per cert, Javito, que ja sabeu que és del Madrid, què t'he dit jo per WhatsApp? Que soy un cara dura. Cara dura, un sinvergüenza. Aquí teniu la foto.
Aquest és el Javito, que va estar... Perquè diu que és del Granada. I va anar al Camp Nou. Molt bé, Javito. Tu eres del Granada. Molt bé, clar que sí. Hombre, el equipo de mi tierra. De toda la vida, hombre. Siempre ha sido Tú no te lo creías. Siempre ha sido muy raro este Hombre, tío. yo no me creía el que... hombre, la verdad es que no. Yo, nada más, lo tengo hasta grabado en el móvil la jugada, el gol en el minuto 2. Yo no había visto... O sea, tú en el minuto 2 ya estabas grabando, ¿no? Correcto. Porque sabía que... lo que me esperaba era que Duarte, que yo no recuerdo a Duarte meter un gol en su vida y que marcase en el Camp Nou. El año pasado... ni los del Barça se lo creían. Que està parlant el que va treure 0 títols l'any passat. Nadaplete. Nadaplete. El del Nadaplete ve aquí a riure, bueno, ve rient. Zero. Un moment, aviam. Està, Juan de la Boque, tú destituirías Koeman. Hombre, evidentemente. Es que no tenía ni que haber empezado. Eso ya lo decíamos desde la temporada pasada. Yo no sé qué hace falta más para que la agrupación de viudas de Ronald Koeman siga creyendo en este hombre como técnico, repito, siempre pongo las comillas, como técnico, como entrenador, no sé qué hace falta más para ver que este hombre no está capacitado. A mí que me lo expliquen. Ahora, que luego tú me digas, es que el Granada se ha encerrado, ha tenido la suerte, no ha habido manera de que entrara los balones. No, pero la esencia del fútbol del Barça de la otra noche, ¿dónde está? ¿Qué vimos la otra noche? ¿Qué pasó la otra noche con el Bayern? ¿Qué pasó el día del Getafe? Que nos estamos olvidando. Que nos estamos olvidando. ¿Qué pasó el día del Athletic? Ahí en Bilbao. Que nos robaron. Nos estamos olvidando de lo que es la esencia. Aquí no vemos una mejoría. Ya acabamos como acabamos la temporada pasada y hemos empezado como hemos empezado. No podemos esperar otra cosa. A partir de aquí, ¿qué hay que hacer? Aviam, Juan, tu demanaves des del primer dia que Koeman jugués amb els nanos, con los nanos. Ayer los puso, ¿eh? Contra el Granada, contra el Granada. Pero no volvamos a engañarnos, con lo de los nanos. Los nanos ya los saca porque no le queda otro remedio. No es porque haya confiado en ellos. ¿Por qué confió en Araujo? Porque no le quedaba otra que poner a Araujo. ¿Por qué confió en Mingueza? Porque no le quedaba otra que poner a Mingueza. No hay vuelta de hoja. Y ahora que se ve con el agua al cuello, quiere hacer el numerito delante de toda la afición. ¿Veis cómo yo me preocupo de los nanos? Es mentira. Es un engañabobos, señor mío. Es lo que hay. Ahora, claro, es que es lo que hay. Es lo que tú no sabes dirigir esto. O sea, es lo que hay porque tú no sabes sacarle rendimiento a lo que tienes. Y punto. O sea, no hay más, macho, no hay más. Y eso ahora que digamos, esperamos a Dembélé y esperamos a l'enforrollament. Por supuesto que peor no se va a poder hacer. El Suárez el van fotre fora i no va poder començar. El Piqué el van lesionar a mitja temporada. L'Ansu Fati es va lesionar a començament de temporada. Què voleu? ¿Alguien se cree? El culer Quim és injust amb Koeman. ¿Alguien se cree que si Coutinho hubiese estado bien iba a estar solo aquí? No, una colla de tribuneros com el Juan, que estan aquí a rajar, perquè si des del primer dia, i ho diem sempre, perquè no volen Koeman des del primer dia, i ja està, no és qüestió de que... Porque el primer día yo ya dije que este señor es entrenador para el primer equipo. No, si juga amb els nanos és perquè no hi ha remei. Si no juga amb els nanos, a protestar que no posa els nanos. Por eso digo que no vale. No, guanyar sempre així és fer trampes. Guanyar... Sincerament, jo tinc aquesta sensació també una mica com el Quim. És a dir, crec que s'ha tingut menys marge amb Koeman que, per exemple, amb entrenadors com Setién o Valverde. De Setién. Parlem de Ronald Koeman. De Setién se dijo en esa mesa desde el primer día igual. El de las vacas ¿qué va a venir a hacer aquí? Des del 2012 no hi ha entrenador que els agradi. Des del 2012 hi ha una vessant del barcelonisme, molt barcelonista, això sí, però que no hi ha cap entrenador. El Tito Vilanova no el tragaven perquè va substituir en el Pep. En el Tata Martino no el tragaven. En el Luis Enrique li van fotre tots els pals a les rodes al Tito todo el mundo lo ha respetado. A Valverde només cal veure les campanyes mediàtiques que van fotre. Que a Tito todo el mundo lo ha respetado. Hòstia, havíem d'escoltar el que es deia abans. Setién, cruifista, aquest sí. Aquest sí que anirà. I així va anar Setién. No serveix cap. Però al tanto Quim... Si no valen, no sirven, Quim. Si no valen, no sirven. Hòstia, si no valen, no sirven. Quants títols hem fet? 20 i pico títols. No valen. I com no valen, no sirven. Sense el Pep hem tret una tira de títols. És que no ho estamos viendo. Encara que no us agradi, hem tret, si fa no fa, els mateixos títols. El Pep, entre el Bayern i el... Les vides de Pep. Hi ha pericos, no, però al tanto Quim, perquè hi ha pericos, l'altre dia, com
el Nacho Julià o segurament el Gonzalo, que creuen que en aquests moments l'Espanyol és superior al Barça. Pues que s'ho treguin del cap. Va, a veure, per començar vull preguntar si el Quim porta aquí tancat 5 dies i no ha pogut veure la realitat de la vida i del Barça. Has fet vida, has fet els partits, estàs bé, no? Perquè estava preocupat perquè no sé què partit has vist tu. Després, parlaves de tribuneros del Barça, si cada vegada hi ha menys gent a la tribuna, entre que el camp es cau i que no ompliu l'estadi ni la capacitat que teniu, no sé quins tribuneros hi haurà. Però escolta una cosa, estiguis tranquil, no et preocupis. Has de parlar... Mira, jo m'alegro que hi hagin culers com aquest senyor, que és una mica més sensat que tu, perquè tonteries dius, perquè no tens cap tipus de raó. A veure una cosa, ahir vas fer el ridícul, el Barça va fer el ridícul. Perquè si tens que empatar el Barça a la Granada, al minut 89, amb Piqué de davanter, amb Araujo, que sembla ara el nou Beckenbauer. Va funcionar, el tema Araujo va funcionar. Com heu acabat els culers? Com heu acabat els culers? Com heu acabat els culers? Si feu el ridícul cada setmana, sisplau. sisplau. Precisament sobre el Granada, això és el que deia Ronald Koeman, el tiki-taki. Torn para Adrià Albets, Cadena SER. Hola, mister. Buenas noches. Adrià Albets, en directo en el larguero de la SER y en Moguts de SER Cataluña. El otro día el planteamiento fue protegerse para intentar evitar una goleada del Bayern. Hoy el planteamiento ha sido, durante buena parte del segundo tiempo, colgar balones al área con Gerard Piqué de delantero centro. No sé si entiende que la gente se vaya hoy descontenta por el resultado, evidentemente, pero también porque le cuesta reconocer al Barça este estilo de juego. Bueno, es fácil de contestar. Si ves la lista, los convocados, ¿qué hay que hacerlo? Jugar tiki-taki, donde hay no espacio. Yo creo que hemos hecho que tuvimos que hacer. Es intentar cambiar el partido en una otra manera. Yo creo que es importante, claro, que desde el principio del partido tenemos que jugar así. No hemos hecho, pero si es un partido tan complicado donde no hay espacio y, claro, no tenemos jugadores que en uno contra uno o con velocidad. Y estamos hablando que, bueno, no voy a decir más porque parece... Tengo que dar argumentos en todo. Yo creo que hay que destacar la actitud del equipo. Y de cualquier manera, yo creo que la gente van descontentos porque no ganamos. Pero no creo que la gente van descontentos por la actitud que el equipo ha demostrado en el partido de hoy. Tiki-taki és un nou concepte del futbol. I incorporem també al bar del que t'hi jugues el company del diari Esport, Ivan San Antonio. Què tal? Ofegat. Molt ofegat, no? Tu destituiries Ronald Koeman? Creus que el Barça hauria de destituir Ronald Koeman? Hòstia, és que crec que anem tard. Ja anem tard. Sí. A veure, el més normal hauria sigut que si el president no confia en ell, que hagués dit, escolta tu, sí, sisplau. Salut. És el bar del que t'hi jugues. No, sí, la millor tertúlia... Ratafia, patatetes... Sant Antonio, que no et falti de res aquí. Ja ho saps que és casa teva. Me falta un Jack Daniels a mi. Ahora viene. Camarero. Ahora viene. Pídelo. Con cubitos. Ahora viene Koeman a traértelo. Sí, el tema està... Hem començat malament ja. O sigui, jo soc pro Koeman. Quedem pocs, ho sé. Però... Correcte, aquí molent, sí. Entenc que... Però jo ja m'estic passant el bàndol del Juan, eh? No, sí, Començo a dubtar. Jo ho entenc tot, perquè al final... O sigui, ja crec que hem arribat a un punt que és insostenible, el tema Koeman. Sí, ja pel soroll que hi ha a l'entorn. Clar que és insostenible. Però no fem soroll. Però el tema... Exacte, o sigui, el tema és qui ha fet el soroll. Koeman? Les viudes. O el fet de no haver-li donat la confiança que necessitava Koeman per construir un projecte o com a mínim per sobreviure abans de construir un projecte. Vamos a ver, ahora nos tenemos que callar. Ahora tenemos que callar y aguantar. O sea, no se puede criticar como socio. Yo no puedo criticar a mi entrenador, decir que este tío no vale. No, ahora hay que callar y dejarlo estar. Bueno, pues no hagamos la tertulia. Que siga, que dure y que Dios reparta suerte. ¿Te gustaba? Por favor. ¿Te gustaba Tito? Por supuesto. Tito sí. Hombre, por supuesto. Era de mi casa, ¿eh? Era un nano mío, ¿eh? Era un nano mío, ¿eh? No nos equivoquemos. Sí, però hi havia una banda que el criticava.
El Tata tuvo la desgracia que Messi se lesionó gustaba, 5 no? meses. ¿Te gustaba? Pero no valía ni pataco de escopeta. Vale, no te gustaba. Clic. Luis Enrique. No, tachat. Oye, pero ¿habéis pagado ya a Setién? ¿Te gustaba Luis Enrique? Pagar a Koeman y Setién a la vez. 4 millones. No hay dinero. Hoy lo decía el director. Vale, ¿Te gustaba Luis Enrique? Sí, claro, hombre. ¿Sí? Y ¿La tanto. primera mitad de la temporada? No, la primera temporada cuando ganamos y después ya adiós. Bueno, vale, de acuerdo. Pero ya está. No, da igual, tío. Y luego, Setién. Eso no vale ni pataco de escopeta, por Dios. Valverde. Si lo dijimos aquí desde el primer día, hombre. Sí, és igual, sí. És igual, sí. Tot un revolutum. Bueno, pero si los que vienen no valen, los que vienen no valen, habrá que ir buscando a alguien. Pero será hasta que demos con la clave. Hasta que demos con la clave. Somos poco a poco. Ahora, el que viene no vale, pues no vale. Bueno, ¿y qué? ¿Qué es el Barça esto? Coño, se tiene que permitir el lujo de conseguir un entrenador con ojos, pies y cabeza. Quien sea, pero estos grandes sabemos que no podemos traerlos. A los grandes no podemos traerlos. Es imposible. ¿Quién tenías? Repito, lo que me lleváis escuchando hace 7 meses. García Pimienta. Teníamos a García Pimienta. ¿Por qué no se pone? ¿Por qué no se prueba? ¿Por qué no se le da margen? No se le dio a Guardiola, no se le dio a Tito, no se le dio a Luis Enrique. No és que no se li donés el marge, se li va fotre patada, que és molt diferent. No és que se li donés l'opció, és que se li ha donat patada. Bueno, ja, però todavía que no desaprofita l'ocasió per fotre'n una cosa de la porta. Ens estem convertint en el Madrid de Florentino. Ja us agradaria ser el Madrid de Florentino. Aquell que anava triturant entrenadors un rere l'altre perquè no li anava cap. Per això dic que no s'ha de fer fora Koeman. Que falta el projecte i l'entrenador. Perquè l'entrenador és una peça més. Una particularidad. Esta directiva entra ahora y se encuentra con esto. Esta directiva no ha traído a nadie, ¿eh? Esta directiva se encuentra con este entrenador, ¿eh? O sea, lo que había los 10 años, los 10 años últimos, los culpables de todo esto son los 10 años anteriores de las otras directivas. Esta directiva acaba de llegar y se ha encontrado con este tío y por desgracia no se lo puede quitar de encima. Por desgracia. Pero esto es tan verdad como que lo ha mantenido, ¿no? Por ahora queda otra. ¿Por qué? Pues no hay un duro. Pero si no hay un clavel ni para pagarle al de las vacas, si todavía se le debe con el dinero al que de las se han ahorrado de Messi, podrían haber echado al entrenador. Ya, eso es muy fàcil de decir las cuentas estas. Ves y díselo al economista del Barça. És igual, que te l'has hagut de guanyar sempre, és igual. ¿Cuánto cuesta despedir a Koeman? 12 kilos. Bueno, hay diferents versions. 12 N'hi ha kilos. que parlen només dels 6 milions que ell va haver de pagar a la KNVB, Federació Holandesa, per poder fichar. Rescindir su contrato. Dicho por el señor director, 12 kilos y punto, va a misa. Si lo dice el señor director, va a misa. 12 kilos. Ya está. Y acaba contrato hasta junio, tiene contrato, ¿no? Sí, pero es que si lo echas, le tienes que pagar. Si se queda, le tienes que pagar. Y si no le renuevas, le tienes que pagar. O sea, el que hizo este contrato fue un presidente que este señor mantenía. Este señor no mientas, que no mientas, hombre. Que la mentira esta ya cansa. Ahora no vamos a Gonzalo, Dale bebiendo. Sigue bebiendo. No, sigue bebiendo. Javito, si et costa el mateix mantenir Koeman que fer-lo fora, pues el mantens. Pel mateix preu, tens entrenador. Aquí? És que no pots... No, dic Koeman. Ja el tens. Però si el tens, el 2003 ja el volia. Però si tu el fas fora ara, li has de pagar la mateixa quantitat. El que està més o menys de responsables esportius els agrada Koeman. Els únics que no agrada el Koeman és a una banda del barcelonisme i a gran part de la premsa. Són els únics que no els agrada Koeman. Perquè al president li agrada, a Jordi Cruyff li agrada, teòricament al Planes li agrada, teòricament. Al president li agrada. Al president li agrada? Al president ja li agradava el 2003. Ja el volia. Ja el volia. Potser al president no li acaba d'agradar. Potser no li acaba d'agradar, doncs aleshores que faci fora. Teu i teu i crec que estic ben situat. Sí, estàs en medio del fuego cruzado. No. Doncs aleshores que el faci fora, perquè segur... No, que poden fer-lo fora i arribar a un acord, ja se li pagarà. Però la porta és el que ha dit. Hi ha hagut suport incondicional en diferents entrevistes per part del president del Barça. Si alguna cosa ha quedat clara en aquest estiu i últims mesos és que el Laporta no vol el Koeman.
O sigui, a més, Si li heu fet la quin tipus de renovació. respecte pot tindre el Si li heu jugador? fet la renovació. Però Escolta una la cosa. porta públicament diu una cosa i després Pot dir el que pensar una vulgui. altra. Quin tipus de respecte Però poden el que tenir? diu és que vol I confiança, aleshores, unitat... quan agafo l'esport o agafo el Mundo, o miro la tele o miro el... Sí, m'he de creure el que diu el bar, al bar del que t'hi jugues. No, això no t'ho creguis mai. Si agafes l'esport a la prèvia del partit d'ahir, Comanche la juega. Per tant... Però fa uns dies se li ha ofert la renovació. Amb condicions o el que Quim, sigui. dos coses ràpides. Escolta una cosa. O el que sigui, Necessiteu diners per fotre fora el Koeman i fitxar un entrenador? necessitem diners. Demaneu-li a l'Espanyol que té diners. L'any que Demaneu-li ve a ja l'Espanyol. estarem Jo us dono recuperant. diners. L'Espanyol té més diners que el Barça? No. Home, I com no, tu, a dia d'avui, escolta una cosa, a dia d'avui, El del Madrid l'Espanyol és no té la deuda El que té el Madrid és Barça, l'Espanyol no deu diners com deu el Barça, ni té entrenadors que encara no ha pagat, que han fotut fora, ni jugadors que tenen que despedir, ni res de res. L'Espanyol té diners i té un dueño que té més diners que tot el Barça junt. És a dir, per tant, no és cert. si voleu Això no és diners, cert. si voleu diners No per la vull indemnització diners, del Koeman, pericos. jo us ho dono, permíteme, jo us ho dono, no, tranquil. Permíteme, No patiu, permíteme no un patiu. momento. Falsos. A ver, Vamos ya, a- Juan, como- Juan, que por te- atención, que te van a peinar. A Por ver. atención, No patiu, no patiu. por atención y detalle que hemos tenido, porque el Nano ha venido la primera vez hoy aquí Claro. como invitado, vamos Claro a que sí, tratarlo bien, evidentemente. Oye, Pero que este esto señor, suena mal, ¿eh? que este periquito se venga arriba soltando todas estas paridas, que yo lo entiendo, llevan 100 y pico de años tragando. Claro, ahora se ven con 10 vuelto a millones, primera, están 10 contentos. millones más que dentro de 4 días están en segunda, como se descuiden un poco esta vez. O sea que esto lo tiene el más claro Oye, mira, que no te nosotros. preocupes. Que disfrute ahora. Como es aquí. mi primer día y Vamos estoy de a darle celebración, margen. te voy a dar Pero este dinero para señor que arregles el que venga a campo venirse y arriba para que pagues a con el Setién. español. No te a preocupes, reírse de hombre, claro que nosotros, sí. A darnos Oye, dinero. os hace falta un delantero Dinero, también. Dadnos dinero a nosotros. Un al delantero. Barça. ¿Queréis O sea, que os dejamos ya un delantero? ya ¿Os es dejamos colmo. algo? No, ¿Os però dejamos fixa't com algo? està el No, tema, no hace falta. Que lo pasáis mal. Fixeu-vos, No, no, però falta. fixeu-vos en quin punt estem, Juan? Es decir, Hombre, es que como mañana sea un español Los Barça, pericos, los madridistas, Cristóbal, mañana un español están Barça, disfrutando hay un como 5-0 del español. Mañana ¿Cómo? juega el Que se español. preocupe. Mañana Espera, juega. espera. Mañana juega el español con el Barça y lo golea y le hace la manita lo que haga falta. ¿sí? Que se Vas a preocupe. jugar como un juvenil. Que Si se vas a la preocupe pena que no verlo baja la jugar. segunda otra Por vez. favor. Aviam, al Nacho El que Home, no sí veu... que era una Dina- història Yo estoy deseando que llegue el partido del derbi ya. El Nacho Julià deia l'altre dia que l'11 del Barça és l'11 de la Lliga Catalana, aquesta que fem. La Lliga Fantasy. No te jodes. Ja li agradaria a l'Espanyol tenir la plantilla que té el Barça. Bàsicament. No, hay que dejarlos que disfruten un poco. No fotem. Los chiquillos Sí. llevan 100 años así, hombre. Evidentment, el Barça Joder. no té la plantilla que hauria de tenir per història, potencial té i tal. plantilla, directament. Ara, o sigui, no fotem. O sigui, que l'Espanyol li ha de fotre 5 al Barça... Escolta, que sí, que aneu molt bé amb Luke de Jong, aneu molt bé amb Piqué de davanter, aneu molt bé jugant amb 4 nanos que encara no estan ni curtits i no saben ni com donar la pilota. Sí, pues Escolta, vosotros no veas cómo calma, dais. calma una Oye, cosa. Jo entenc que habéis la goleado al situació és Bayern de crítica. Múnich también La vosotros. situació és Se os crítica. oye Veure el hablar partit del y Barça parece que significa estáis jugando a la escoltar Champions. xiulets, Parece veure que una estáis tribuna que jugando a es la cau Champions. i veure un equip que Acaban no de juga subir res. de segunda división y parece que están jugando a Madre la Champions, mía. nene. Ánimo, Parece que han ánimo, ganado ánimo. al Bayern de Múnich. Ah, No, Ya no, está, gente. No veas. penseu que ara tindrem un peron de seleccions, un altre peron, Sí. estem fregits amb això, i després arribarà l'assemblea amb la due diligence, arriba el València i arriba el Clàssic. El Realmente descens lo en tres. tenemos Arriba el difícil, Clàssic. Contra el Madrid, no Està- contra mira, l'Espanyol. Arriba el Clàssic. Ei, ei, Permíteme Cristóbal, decir una cosa, No Cristóbal. el derbi, el Clàssic. No, Cristóbal, Sí. el lloc 16 amb 3 puntets. O sigui, el que... Sí, realment l'Espanyol tampoc, Gonzalo. Home, l'Espanyol no, No, pero déjalo que Ei, no, disfrute. Amb una Ei, quarta, no, amb una però quarta ahí, part del disfruta, mundo chaval, pobre. hombre. No, no, ei, dejadlo amb que molta disfrute. pasta, Mira, que sí, amb que sí. molta El dia que pasta, viene, amb un camp de puta mare, Que sí, que sí. però setzents... Però el ridícul amb el feu vosaltres a No, Europa. no, amb 3 Y puntets, acaban de allà subir. baix. Sí, sí, sí. I acaban de mirar la part de baix de la... Estáis para dar de la lecciones, estáis clasificació. para dar lecciones I vosotros que això hacéis el ridículo any. cada semana, I por això favor. cada Que a any, vuestro campo cada os any. sirva todo el mundo. No, que ¿Qué cada me estás any passa contando, el hombre? mateix. Venga, hombre, Esteu bebe allà baix. cerveza, Ves allà cálmate baix. y hazte del Murcia, hijo, Mira, porque mira, del Barça mira, no vas a mira, disfrutar mira, nada. va fent, No vas a va disfrutar parlant, nada. va fent pio, Hazte pio, del pio. Murcia, Va hombre. fent Que pio, no, pio, que el va Barça fent no pio, vale para pio. nada Però ya. esteu a baix, Vete a allà silbar baix. al campo, Allà baix. tribunero. Hola. Jornada 14 és el derbi. Oh, qué ganas tengo. Quiero venir todos los días aquí. El derbi. Quin derbi. Permíteme una Aquí cosa. El vaya. derbi espanyol... Aquí va. A tots jocs. Espanyol No, pero no, Cornellà. el primero, es verdad. Espanyol No, no, Cornellà. pregunto en serio. a Que Barcelona Diego o López, fora? Diego Es que no López lo sé, dice no que... Està bé. Diego López diu que tindrà una rebuda molt especial per Gerard Piqué, que recordem que va dir a la sotana yo quiero que sufran pero que no bajen. Aviam, Javito, ¿qué pasa? Permíteme una cosa. Ahora vamos con el asalto No, a Javito Mestalla, Superate. No, sí, es referente al Granada. Como tú me has llamado cara dura porque me has visto una foto mía del otro día en el Camp Nou, en el Barça Granada, como soy granadino... Cara dura
y sinvergüenza. Y sinvergüenza, venga, lo reconozco.
como queréis echar a Koeman, os voy a decir una expresión muy típica de Granada, que es: Robert Moreno, eres un tonto polla, porque has dicho en varias entrevistas que si te llama el Barça te vas de rodillas. Hombre, claro. Pues coge el camino de Ronda y te vas de rodillas hasta Barcelona, que necesitan aquí un entrenador. Y te vas del Granada. Aquest no el vull, jo. Sinvergüenza. No, moment. Jo no el vull. Moment, el Javito... Moment, tio. En Granada... Però qui ha dit del Barça que vol el Robert aquest? No, el Robert... Moment. Hòstia, no em parlis per lo que no ha passat. Vale, un moment, Quim. És veritat que Robert Moreno, crec que va ser un de cero, va dir que si el truca al Barça, de genolls vindria. Vale. Ja li direm que doni la volta. Ja li direm que doni la volta i que torni. Un moment. Quim, Juan, Ivan, en el supòsit que el Barça destitueixi Koeman, qui ha de ser el substitut? O qui us agradaria que substituís Koeman? Tu. Juan. Us agradaria Robert Moreno? Juan, no, et pregunto, Juan. No, yo, al igual que se hizo con García Bangal, Pimienta y una otra al igual opción. que se hizo en su momento con Bangal, repito, yo ¿Bangal? traía a García Pimienta. Vale, aparte de Punto. García Pimienta, Pero si lo ¿hay habéis algún echado. otro que te guste? Jürgen Klopp. No hay dinero. Jürgen Klopp. Iván. No tenéis dinero. És que... Bueno, pero por pedir. O sigui, Por pedir que no quede. O sigui, el tema no és qui t'agradaria si no està Koeman. Ja sé que és lo fàcil i tal. O sigui, el que entenc és que primer hem de construir un projecte, després dir, a partir d'aquest projecte, com volem jugar i tal, posar un entrenador. Vale, qui t'agradaria que construís aquest projecte? Perquè, aviam, sembla, a mi em fa la sensació, Ivan, que Pero el proyecto, ¿qué es? dues derrotes Iván, i Koeman se'n va al ¿el carrer. proyecto qué es? Porque los jugadores ¿Qué están quieres ahí. decir que es? Tenemos los chavales, todos los nanos del B y tenemos los fichajes que hemos hecho. Juan, ¿Qué a ver, proyecto pero, tenemos a que ver, hacer? Juan, o sea, está una serie de jugadores que tienen 30, 33... No, eso ya es morralla. Eso, la temporada que viene, no pueden empezar. La temporada que viene, todo eso hay que ¿A limpiarlo. jugar la Champions Me refiero, o la Europa League o la Intertoto con tíos de 18 años? No me jodas. pues sí. Es que no puede... Que no, si no tienes futuro para fichar, Bueno, pues ahí que no está el problema. no está el Kun, no está Memphis, no está Dembélé, Vale, no está el gran Coutinho. Pero perdona, o sea, company. tienes esos más los Kun, jóvenes. Oye, Coutinho, ¿visteis? Vuelvo a lo del Kun otro día. y Dembélé. ¿Visteis a Valde ayer? Porque le pasa lo que le pasa, perdón. Le pasa lo que le pasa. Y lo tienes que cambiar. Pero el Mira chiquillo que ahí lo está. sabes. El chiquillo ahí está. Pues los que tienes veteranos van los nanos. La limpieza de estos cuatro que venimos diciendo es que esta temporada Vacas ya no sagradas. tenían que haber empezado. Pero vosotros pensáis que la temporada que viene, esos cuatro tienen que empezar otra vez la temporada con el Barça. Una cosa Apaga és y el que vámonos, pensem i l'altra és el Apaga que y passa. vámonos. I l'altre és el que M'interessa passarà. que acabi la temporada Koeman. Li interessa. Home, però, o sigui... O sigui, tu creus que la Porta mantindrà Koeman? O sigui, jo crec que la És Porta capaç de mantenir Koeman amb Això aquest ambient? Si és capaç, no ho sé. Però que el que més li interessa és mantenir Koeman fins a final de temporada, és evident. O sigui, és un parajoc. O sigui, és l'escut que té ara mateix perquè l'afició no se li giri en contra. O sigui, I en canvi, si fot Koeman fora, el que vingui serà seu. Ja està. I aquest no ho és. Per tant, què passa? Si el mantinc, anem navegant i tal, bueno, doncs puc construir un projecte, no aquest any, de cara a l'any que ve, amb cara i ulls, o sigui, estructurat, pensat, i ara és impossible. Sí, Ara tot aquest és any ho dones improvisació. per perdut. Ivan, una No, cosa. aquest i segurament el següent. No, y dos o tres más. Vale. Y dos o Koeman tres és más. l'única... Vale. Oh, va a escoltar-ho. Hay que construir un equipo nuevo, ¿eh? Bueno, un moment. Que ya lo dije yo. No se gana ni el un any Gamper. perdut del Barça Hay que crearlo. és el un any equipo. exitós de l'Espanyol a la seva història. Bueno, Com- això com, ho per dius exemple, l'any tu. passat que va guanyar la Jo Copa. prefereixo mil... Prefereix... Escolta una cosa. Fins als ous. Prefereixo mil vegades ser de l'Espanyol que ser d'aquesta fúrria d'equip que tenim ara a dia d'avui. Un moment, però tornem a la... Graciós així. Un moment, tornem a la pregunta. I vosaltres també podeu contestar Un nom, què vols, que als doni un comentaris del vídeo. Exacte, un nom. És a dir, amb el supòsit de que la Porta no pugui mantenir Koeman, tu qui creus que hauria de ser l'entrenador que Mira, construís aquest nou projecte? Te'n diré un de molt arriscat, però el conec de fa molts anys, la feina que ha fet, també a Dinamarca sub-21, i ara està al Barça, que és Albert Capelles. Albert Capelles. Quim, ja sé que tu ets pro Koeman, No, però en el supòsit ara- que la Porta... Un Fenómeno, moment, Javito, en el supòsit que la Porta se'l carregui qui? Fenómeno y tanto. Ni hombre. idea. Joder. Ni idea, no. Un entrenador que arribi ara se'l menjarà al vestidor.
No sé dónde he leído. Se'l menjava al vestidor com va passar amb Setién. Com va passar amb Setién, és que sembla mentida que no veiem la història. I que passi el següent, ja està, i anem fent, tu. Amb Rijkaard va anar bé mantenir-lo. Va anar bé. Els canvis de mitja temporada només serveixen per res, perquè se'l mengi el vestidor. Aviam, és que, un moment, Javito, jo no sé si vosaltres ho veieu igual, però ara arriba Guardiola i no ho aconseguiria. Si no podeu pagar-li una mensualitat. Si està preocupat pels diners, macho. Home, és que el futbol són diners, és un negoci. No et preocupis pels diners del Barça. Clar que em preocupo, com no em preocuparé? No em preocupis. És un treball, això es paga, Sisplau, per favor, va, ordre, va, ho hem parlat abans, que faríem avui un esforç. Mai ho aconseguim, però ho intentem. ¿Dónde está mi cámara? Jo us dic, en un supòsit, de cara dius, qui és el millor entrenador possible del Barça? El 99% dels curts et dirà Pep Guardiola. Però jo tinc la sensació que ara arriba Guardiola i tampoc triomfaria. No, però Guardiola que es vindria a l'estiu. No lo estem parlant d'ara, estem parlant de fer fora Koeman. Qui pot arribar al Barça? Però com a mínim tindria la paciència de l'entorn, que això per mi ara és imprescindible. Perquè no la té ningú. Ningú. Ni tu. Xavi la tindria? Jo sí. No, jo no et veig així, No? Jo veig preocupat, et veig molt preocupat. Vens aquí a dissimular, a fer aquí el show i tal, però ho estàs passant molt malament. Jo entenc que per tu és dur, arribes a casa, veus els partits del teu equip que avorreixen a qualsevol, els xiulets de la teva afició, el camp que es cau, tot brut. He vist unes fotos dels asientos bruts, tot ple de caques de paloma, totes aquestes coses. Jo entenc que és dur. Entenc que és molt dur. Jo, si voleu, veniu un dia al camp de l'Espanyol, veieu el que és un camp de veritat, i gaudiu i disfruteu. Jo tinc un nom, Vicente Moreno. Vicente Moreno, l'entrenador de l'Espanyol, perquè vagi al Barça a intentar arreglar una mica... O sigui, tu creus que Vicente Moreno és millor entrenador que Koeman? Home, però de aquí a Lima, és que, por favor, igual que la plantilla de l'Espanyol actual és millor que la del Barça. Sí, la plantilla... La plantilla actual de l'Espanyol és millor que la del Barça. Per estar al sencer, vas bé. Clar, això és el bar, Aquí... Quítale la cerveza, aquí abans de començar... Quítale la cerveza, hombre. Aviam, l'Espanyol té millor plantilla que el Barça? A dia d'avui sí. No, per favor. Ja li agradaria al Barça tindrà RDT, per exemple. Ja li agradaria al Barça tindrà un davanter com Raúl de Tomàs, o tindrà un migcampista com Darder, o tindrà inclús un porter com Diego López, perquè Ter Stegen, hem de parlar del nivell de Ter Stegen, que parlem sempre dels mateixos, que parlem sempre de Busquets i companyia, i qui parla del nivell de Ter Stegen? Que va a gol per xut. Home, sisplau, de veritat, perquè som el millor equip de Catalunya a dia d'avui. El millor equip de Catalunya és l'Espanyol. L'equip de Catalunya. El millor equip de Catalunya a dia d'avui com a imatge, el millor equip com a imatge de Catalunya és l'Espanyol. El Barça des de fora, la gent el veu com un club arruïnat, que no paga els diners, que fot el ridícul a Europa, que no té res a fer. L'Espanyol dona bona imatge a Catalunya. L'Espanyol dona bona imatge a Catalunya, no el Barça, que dona un club arruïnat. No antiperico, però és que em costa, gent com tu. Es imposible. Es imposible. Va, No se puede. va, vinga, Javito, tanquem el tema Barça i anem al Madrid perquè també tenim que parlar del Madrid, que hi ha cosetes, Antes de cerrar el Barça, que se lo comentaba yo antes a Iván, que no sé dónde he leído yo, que Laporta quiere a Pirlo como entrenador. Esto lo decía J. Jordi en el Chiringuito. Van saliendo de todo. Y si lo dice J. Jordi, pues seguro que... Bueno, algún contacto tiene. Sí. Com li va anar a Pirlo? Estarán A preguntando. la Juve, No li fatal. va anar massa bé. Fatal a la Si viene Juve, Andrea, yo me Pirlo, tío. Però Pirlo... Que és molt elegant, que parla molt bé i no sé què. Fotem, Pirlo. Però clar, entenc que Pirlo seria un entrenador pont. És a dir... No, que el tens i... Per què? Sí, per canviar-lo després per la teva No us cosa. canseu de fer el ridícul? Va, No us canseu? De veritat. Va, anem amb el Madrid. Recordeu que això és el... Apropiaria Bollam, sisplau. Sí, que no et falti de res. Recordeu que això és el bar del Quet i Jugues, que ens trobeu a YouTube cada setmana, normalment els dilluns. Però com el Barça jugava dilluns, doncs ho hem deixat per avui. Aviam, el Madrid. Madrid tampoc pot parlar massa. És el tiquetraca. No. Sí, però va primer, El Madrid tampoc pot parlar massa. Va primer. A la Champions va empatar al minut 89 contra el València. Però guanya. Ai, va guanyar al minut 89. Però guanya. El València el va guanyar al minut 89. Però Casemiro mereixia l'expulsió. Cristóbal, sisplau. El penal d'Alaba. El gol amb la mà. Teniu la foto? Teniu la foto, no? Està la foto aquí. Claríssim gol amb la mà de Benzema. Després de Vinícius,
alguns companys de Madrid, Vinicius el jugador més en forma de la Liga. Xutant a fora i va cap a dins. És un gol de rebot de Vinicius. Sí, com sempre. O sigui, a tu aquest Madrid et convenç. Bueno, no es que me... Bueno. De momento vamos líderes. A mí sí, però diu que no vol anar al Bernabéu, que no me imaginaba es yo ver a Vinicius con 6 goles, Yo tampoco. Nadie. Ni él se lo yo creo que ni Vinicius. Ni él se lo imagina. Yo me he apostado con un colega a que... Que no pasa de 6. No, que llega a 15 goles. Si llega aquí... Oye, le queda... No sabes. Hombre, no. Viendo los números, no que es una sí. apuesta muy alta tampoco, ¿no? Lleva 6, ¿no? Yo creo que a 15 puede llegar, Que sí. Aunque reboten en los defensas, pero serán goles para él, me da lo mismo. Es que Tú, es una a ver, pena. Javito, vamos al tema. ¿Tú estás ilusionado con Vinicius? Claro que sí, hombre, Javito. ¿Tú estás motivado con esto? ¿A ti te gusta lo que ves? Yo le he dado muchos palos a este chico. Es un Dembélé bueno. Dembélé. Es un Dembélé bueno. Que encima no se lesiona. Imagínate, lo tiene todo. Bueno, Lo tiene todo. Lo tiene todo. Lo normal. Es del Español y No et sentis raro. Tranquil. Apassiueu. Tranquil. A ver, Estan revolucionats els culers, Gonzalo es mixto. No, jo soy de l'Espanyol, però tinc simpatia pel Madrid. Jo ho dic. Yo tengo simpatía. Son del Igual Madrid. que tú no tienes simpatía por el Español, igual que tú no tienes simpatía por el Español, es lo mismo. Es lo mismo. Hombre, que no. Y seguro que es de la selección española si no está Luis Enrique. No, y si está también. Yo soy de la selección española siempre. Hòstia, tu ets dels durs, llavors. Jo soc dels O durs. sea, del Español, del Madrid y de No, España. perdona una cosa. Perquè jo no soc... Perquè jo no soy... del Español, no. Es del Madrid con simpatía por el Español. ¿Por qué, Juan? No se equivoquemos. ¿Por qué tanto perico? Mi carnet de socio del Español. Mi carnet de socio del Español. Ya te gustaría a ti ser socio del Español y ver buen fútbol. Venga, hombre, va. Si cuando ha abierto Oye, de verdad. ya lo he semado. Venga, oye, por favor. Ya lo has visto, ¿no? Ya lo he semado. Claro que sí. Oye, que a Granada muy bien. Que sí, hombre, sí. Oye, mira, Cristóbal, saps una cosa? Quan tinguis un mal dia, quan discuteixis amb la dona, quan els teus fills no aprovin una assignatura, quan tinguis qualsevol cosa, sempre pensa en el Barça de Koeman. Llavors, qualsevol cosa que pensis serà millor que la merda del Barça de Koeman. Així que estigues tranquil, no pateixis, no pateixis. Juan, ¿por qué existe este fenómeno de tantos pericos que simpatizan con el Madrid? Porque nacimos siendo del Madrid y luego se fundó el Español. Entonces dijeron, bueno, como estamos aquí en Cataluña y ya que estoy aquí, soy del Madrid, pero no puedo irme a Madrid a hacerme socio o seguir al Madrid cada domingo, me hago socio del Español. O sea, podríamos decir que el Español, la afición del Español es acomplejada porque vive en Cataluña y cree que no puede ser del Madrid porque es catalana, entonces... A ver, no enganyen a nadie. Us dic que amb els amics pericos del bar el tema està sensible, especialment des del dia de la mortadela. No us preocupeu, pericos, que ja estic jo aquí, no us preocupeu, tranquils. Divendres el Tío Faja sortejarà sobres de mortadela con olivas. I hi haurà el cara a cara amb l'Òscar León, que li va dedicar un article... Un altre que la jaqueta no sé quin és. Que li va dir de tot. Bueno, Òscar León és com Gonzalo. No, és que jo tinc que explicar, Cristóbal, deixa'm explicar una cosa. Por aquí, por allá. Jo tinc que arribar aquí al bar, aquí a explicar una... Soc el nou i tinc que arribar a explicar que dia 21 de setembre de 2021 l'Espanyol, la gent de l'Espanyol és de l'Espanyol, però com és normal, hi ha una rivalitat amb el Barça i el Madrid també té una rivalitat amb el Barça i això fa un comú que tinguem més simpatia. Si això no ho enteneu després de tants anys, és que no us dona permís, No us dona permís. No us dona permís. Estigueu tranquils. Que ara ja està. No patiu, no patiu. No habías nacido tú, que yo ya veía el palco de Sarriá. Pues sí, pues no se nota. Pues no se nota. Pues espabila que no se nota. Venga, hombre. Tenías que ver el águila imperial estaba en el gol. Pero la veritat, no mezcléis política con fútbol. No mezcléis política con fútbol, por favor. Oye, ya está, oye. No estás tumbado, estás loco. Venga, hombre, va. Tenéis medallas por el que Vale, ya está. Nosotros, Franco, ya estábamos con el blanco y me va a hablar el Barça de política. Me va a hablar el Barça de política a mí. Venga, hombre. El Barça de política a mí. Prou. Aviam,
recordeu que podeu deixar els vostres comentaris, els pericos que el els podeu deixin, que el insultar aquí als comentaris del Filtraràs els nostre comentaris? canal de YouTube. La setmana vinent farem un repàs, farem un recull de tots els vostres insults i comentaris fins aquí al bar del que t'hi jugues. I curt. El pròxim dia porta a 10 culers, perquè amb 3 és poc. Amb 3 culers és poc. Porta més culers. Javito, gràcies. Gonzalo. A tu, Cristóbal. Tornarem a veure, Gonzalo. Cristóbal, un plaer. Juan. Encantado. Aviam si la situació Como canvia. siempre. Quim. Tarde o temprano Ànimo, canvia. Quim. El tio més positiu i Van Ànim, Quim. Ànim. Salut. Ànimo, culers. Això és el bar, aquí les estrelles lleven cuando quieres. Amics, res, que ens escoltem a la ràdio, ja sabeu, que t'hi jugues, Quique Rodríguez, Lluís Flaquer, de dilluns a divendres a Ser Catalunya, i aquí al bar ens veiem els dilluns. Que vagi molt bé. Adéu, amics, adéu! Adéu, companys!